La discapacitat física o mental no és cap impediment per a l'estudiantat de la Universitat de València. La Fundació Universia ha qualificat aquesta institució com la més inclusiva del territori nacional. Aquesta fundació té en compte aspectes com l'accessibilitat a les aules, l'adaptació d'assignatures i programes de voluntariat, entre altres accions. D'aquesta manera, el 3 de desembre, amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, es van inaugurar les Jornades per la Inclusió Som Iguals, Som Diferents. La Universitat de València, pues, som un referent en el tema de la discapacitat i en el tema de la inclusió. Som una universitat amb més de 1.100 estudiants matriculats amb discapacitat, però a banda d'això fem també moltes activitats orientades a la inclusió. Aquesta setmana és una setmana molt important per a la Universitat de València, perquè és una setmana que la línia clau i el punt de referència és el tema de la discapacitat. Les jornades d'aquest any es centren en la visibilització de les persones amb sordera. Amb aquesta intenció, s'han dut a terme una sèrie de tallers de llengua de signes en els diferents campus de la universitat. Tenim algunes persones que utilitzen la llengua de signes en la nostra comunitat universitària i aleshores tenim molts estudiants que els agradaria fer o aprendre la llengua de signes. Realment són cursets, tallers, per a que s'introduïsquen en la llengua de signes. Pot accedir a aquests cursos tant estudiants com PDI com PAS de la universitat. Aquesta setmana el que intentem és mostrar a aquests estudiants que realment passen per la nostra universitat com un estudiant més. Una exposició de fotografies en blanc i negre, Slow in Motion, va ocupar el hall de la Facultat de Psicologia per donar inici a aquesta setmana. Les peces mostraven reconeguts empresaris valencians junt amb membres de la Fundació Sindown, especialitzada en el desenvolupament integral de les persones amb síndrome de Down i altres discapacitats intel·lectuals. La Slow Motion és una exposició en la que reflexa molt bé quines són les característiques, la manera de viure de les persones amb síndrome de Down. Entonces, el que hem intentat fer en aquesta exposició és que la gent que la vegi intuïsca com es sent una persona amb síndrome de Down i com fan sentir a la gent que està al seu voltant. Borja, Sara i Miguel són part de Sindown i conten com aquesta fundació els ha ajudat en la seva plena integració. Lo que hacemos es programas de formación. Por ejemplo, el X23, que forma programa de formación y cualificación básica. Gracias a eso volvemos a trabajar y hacer estudios. Pues yo llevo un año, vine el año pasado, hice un curso de POL, que es programa de orientación laboral, y ahora he terminado un curso de conserje y ordenanza, y ahora voy a empezar otro de habilidades prelaborales. El taller d'introducció a la lectura i escritura Braille, organitzat per la ONCE, va tindre una gran acollida per part dels estudiants. Actes musicals, dansa i xerrades educatives també han format part d'aquesta edició. A més, s'ha fet un esforç per visibilitzar malalties com la fibromiàlgia. El primer beneficio es conocer de mano de los profesionales lo que es la enfermedad, en lo que le puede repercutir, qué tratamientos más adecuados hay, qué tipo de terapias, qué actividades deben de hacer. El abordaje de la fibromialgia es claramente multidisciplinar. Realmente uno de los problemas que tiene es que es difícil de visualizar porque no hay ningún marcador y no es difícil de entender, es decir, que a alguien le duela todos los días y mucho. Y evidentemente el problema mayor que tiene es la repercusión en la calidad de vida, la invalidez que producen muchos pacientes. Temàtiques de salut psicològica també han sigut tractades durant aquestes jornades, amb una xerrada sobre els trastorns de la conducta alimentària. Este taller, diguem, està en la assignatura de salut i entonces és oferir un poc una visió des de la patologia mental i ens hem enfocat el trastorn de conducta alimentària. Jo crec que és molt, molt important la prevenció perquè els trastorns de conducta alimentària estan seguint quasi epidèmia. Cada vegada hi ha més i jo crec que són un emergente de problemes socials actuals. En aquest sentit, tota la informació que pugui haver, profunda i verdadera, crec que podria ajudar a resoldre el problema. Tot i que les jornades han culminat el 5 de desembre, aquests valors continuen presents durant tot l'any a la universitat. Així, el passat dilluns es va fer públic el conveni entre la Fundació General de la Universitat de València i Ilunion, societat líder del grup social 11, per millorar la inserció laboral dels estudiants i graduats amb discapacitat. En UB Discapacitat existeix un protocol de sensibilització i formació que integra estudiants, professorat i personal d'administració i serveis amb l'objectiu de normalitzar la vida universitària de les persones amb discapacitat. Tenim un servei d'atenció a la discapacitat que és també referent a nivell nacional i a nivell internacional i com deia jo avui fa uns moments, sols totes les persones
que estan treballant dia a dia amb aquest objectiu de la inclusió, pues, ho fan possible. Fan possible que la nostra universitat siga un referent i que els valors d'igualtat, diversitat i inclusió pues, realment es cristal·litzen en resultats i en polítiques i en estratègies. Universitat de València.